després de la pausa per la publicitat, estem a l'octubre. Ja saben que aquests mesos, per excel·lència, al nostre territori és moment d'anar a buscar bolets, d'omplir cistelles i d'omplir també la cuina amb les bones receptes que portem des de casa nostra per als bolets. Avui volem parlar de bolets i ho volem fer perquè el micòleg Enric Gràcia ha tret nou llibre en el mercat i també perquè volem que ens doni quatre recomanacions sobre com estan els bolets aquesta temporada. Enric, bona nit i benvingut. Gràcies per acompanyar-nos. Bona nit, molt bona nit. Escolta, quatre recomanacions i després parlem del llibre. Vinga. Serà una bona temporada o no? Perquè tu vas dir, en declaracions al setmanari, hem d'esperar l'octubre. Jo he pensat, doncs convidem l'Enric a l'octubre. Sí, perquè hem anat de Pasqües a Rams. O sigui, hem canviat molt d'un dia per l'altre. A veure, els bolets surten d'un miceli subterrani, val? Un conjunt de filaments extensíssim. Tot el que afecta amb aquest miceli afecta la producció de bolets. Vam tenir una primavera amb bones temperatures, vam tenir un estiu raonable, i amb pluges bé. I per tant, vam arribar a l'inici de tardor de manera excepcional. Estava molt bé per tenir un molt bon any. Però, com sempre, al camp va fer vent. Va fer vent i es va estroncar una mica la possibilitat de fer bona florida de bolets. Es va assecar tot molt. El bosc torna a estar sec i això afectarà bastant. Aleshores ja vaig dir, bueno, si plou, que va ser quan vaig sortir, sí, vaig estar amb vosaltres, si plou de nou, en 15 dies o així s'arreglarà i podran tornar a sortir bolets. Bé, ha plogut una mica, però de manera molt escadossera i ha tornat a fer vent. Ara està plovent. Ara, per fi, està plovent i aquesta nit arribarem als 20 litres i això estarà molt, molt, que molt bé. Jo crec que cap al finals de setmana que ve tornarem a tenir bolets i ja, si no torna a fer vent... Si no torna a fer vent, torna a fer vent, és que el vent és el trenc de tot, eh? Bueno, perquè, primera, perquè asseca i els bolets són un 92% aigua. Aleshores, si no hi ha aigua... No hi ha bolets. No hi ha bolets. I segona, que els bolets no tenen una protecció contra la dessecació, així com bueno, això... Això no, perquè això té la sort que no es moren mai. Té una molt bona protecció. Les flors del magasin no es moren mai. Però diguem que les plantes que estan a fora, aquestes tenen una protecció, que gairebé no es veu, però hi és, per evitar la dessecació. Els bolets no. I no en tenen perquè necessiten transpirar. Això és una qüestió molt bonica. El bolet, quan es comença a formar, ha de xuclar tots els aliments que hi ha emmagatzemats en aquesta xarxa, aquest miceli, sota terra. I com jo dic que els bolets no tenen cor, que els impulsi tot, necessiten evaporar a poc l'aigua que tenen a dintre perquè els hi arribi tots els nutrients i aleshores poden fer el bolet. Però, esclar, té de contrapartida que sí, fa vent, doncs s'assequen ràpidament i no creixen, no. Ara és temporada de rovellons? Sí. De ceps? Sí. Comencen els fredolics. Fredolics, camagrocs, o no sé si és el mateix o no, perquè cada un en diu d'una manera diferent i ja saps que jo m'hi perdo amb això dels bolets. Bueno, n'hi diuen camagrocs o rossinyolics. O rossinyols de pi. Sí, bueno, el de rossinyol de pi hauríem d'anar oblidant, això sí, perquè els rossinyols també es fan amb pi. Sí, però és veritat que el coneixíem aquí. I els coneixíem per rossinyol de pi, però rossinyolic o camagroc, crec que és, o rossinyolic camagroc, crec que és el més correcte. Si tot va bé, tindrem una bona temporada. Sí. I això vol dir que gastronòmicament podrem menjar bolets, però que també econòmicament la comarca del Ripollès rebarà bons visitants, perquè és una bona temporada per la comarca, els bolets. Sí, potser no serà tanta gent, perquè ja estem a primers d'octubre i és molt probable que aquest any el que succeeixi
és que no vagi com cada any, com els anys bons, per entendre, que avui aquí, demà una mica més avall, demà una mica més avall, i fins aproximadament cada setmana els bolets, quan tot va bé, baixen uns 100-120 metres. Comencem a dalt comencem i després dalt, que baixa al baix de tot del Ripollès. Estem a primer d'octubre, doncs 100 i pico de metres, doncs fa 8 setmanes estem a ran de mar a primers de desembre, ja és això. Uh-huh. Aleshores, ara per on anava? No, que dèiem que seria una bona temporada, sí. se suposava. Aleshores, què passa? Que aquest any el que està passant és que nosaltres, pel vent i tot, se'ns està retardant, i en canvi va comença més aviat per baix. És probable que aquest any, és a dir, la setmana que ve nosaltres tinguem bolet, però també en tinguin a la zona de Vic, a la zona molt més avall, i per tant els boletaires s'extenguin molt més en superfície i no vinguin tan abusivament, potser fins i tot, aquí dalt. En vindran. I, no sé. I que els demanem que respectin el bosc i que vagin en compte a saber si poden agafar aquell bolet o no, perquè és allò de dir, el millor que poden fer és portar una guia del bolet tòxic o no tòxic, I si no estàs segur, Enric, no agafar-lo. És el millor. Tots els que fan això duren. Els que no sobreviuen. Són aquells que diuen, mira, va menjar un bolet que estava en mal estat, que dic jo. Pobre noi. Pobre doncs, xicot. Davant del dubte, no l'agafin. Vaig per feina perquè vull parlar d'aquest llibre, perquè a més l'he trobat, ara l'he fullejat, els haig de reconèixer que l'he tingut ara jo per primera vegada a les meves mans. I avui m'ha arribat. O sigui, que és allò de dir primícia, perquè el tenim nou i flamant i fa olor de llibre, perquè he dit, ai, que xulo. I l'Enric m'ha dit, que és el llibre de la tauleta de nit. Sí. 101 curiositats de bolets, tot el que has de conèixer abans i després d'anar a buscar bolets. Però clar, jo he trobat xulo, entre altres coses, que dic, ai, parlem de cervesa, parlem de massa mare, parlem de tòfones. Sí, tots som fongs. De fet, hauria de dir 101 curiositat dels fongs, però és més venedor, per entendre'ns, i vam posar el títol, l'editorial, posar bolets. A veure, això són preguntes que m'han anat fent al llarg dels anys, ja sigui en conferències, ja sigui a la facultat, com a professor, i les vaig recopilant totes, i al final, ara fa uns 10 o 12 anys, ja en vaig fer un parlant-ne d'això, que va tenir força èxit, i ara he pensat que era el moment d'afegir-ne més i, a més, afegir-hi bibliografia perquè la gent interessada pugui trobar tota la informació que necessiti. No? De fet, aquí són preguntes, doncs, per què surten els bolets a la tardor, per què això que explicava del vent, com els influencia, com s'influencia la lluna o no, quin tipus de boscos, i també, esclar, les floridures que tenim a les taronges de casa, per què les tenim? Perquè, clar, també és un fong. Perquè també és un fong. Una pregunta que em va agradar molt, que em van fer i que he pogut respondre per fi, és què va ser primer, si el formatge de Rocafort o el formatge italià de Gorgonzola. I què va ser primer? Ni un ni l'altre. Resulta que en una d'aquestes coves d'Àustria, unes salines d'Àustria, que a més han donat nom a una època neolítica, van trobar fems de persona. Les han analitzat i han vist que menjaven formatge florit amb aquesta floridura. És a dir, i que bevien cervesa, analitzant els excrements romans. O sigui que la cervesa ja es bevia al Neolític ja i ja menjava formatge de grullero o amb blau, amb formatge blau. Formatge blau, Sí. El que té fongs, perquè al final mengem formatge amb fongs, sí, no? Sí, esclar que sí, és que els hi dona l'aroma. Sí. I el gust? I els predigereix una mica. Per això s'estoven i es van tornant més o menys líquids a mesura que passa el temps. Quina és la pregunta, a més d'aquesta, del Roquefort o la Gorgonzola, que per cert jo sóc amant de les dues varietats, és allò de dir, no sabria quina triar-ne, depèn del moment i en què cada un.
Però quina és la pregunta que t'ha fet més gràcia o que l'has trobat més interessant? Ai, sí, no està mal. Potser la que em va agradar més va ser respondre una també de la degradació de la fusta, perquè les fustes també es fan malbé per fongs, però si estan sota d'aigua, gairebé no. I explico la raó. Perquè per això hi ha vaixells en el mar que es troben i que estan completament sencers, però em va agradar trobar o poder explicar els resultats del que s'està extraient de terra d'aquí a Banyoles. Al costat de Banyoles, que hi havia un poblat també neolític, estan trobant tot d'eines i soterrades a dins de fang i estan sortint coses meravelloses. I es passa això perquè els fongs no han pogut respirar sota d'aigua. Però al final no han tingut oxigen. No han tingut oxigen. I que l'oxigen el que fa és la degradació i la multiplicació del fong al final. Exacte. Per això els composts, que la gent que fa compost els ha d'airejar, per això, en fi, moltes coses. Clar, des del que és un fong, si les floritures són tòxiques o no, allò de dir, si ens passa la taronja, ens podem menjar l'altre tros de taronja o no, no? Suposo que respons a això. Si la mel no es floreix o sí, com s'ho fan els fongs per obtenir nutrients, que és això que ens expliques, que jo m'imagino com les neurones, més o menys a terra estirades, no? Que fan aquesta xarxa de connexió. A quant triga a sortir un bolet? Que aquesta és una bona pregunta. Perquè jo sempre dic, el bolet no hi és i l'endemà hi és. Sí. Però és possible que en un dia surti un bolet? És possible que en una nit surti un bolet, efectivament. Perquè els bolets... Oh! Aquesta també és sensacional. Els bolets creixen majoritàriament perquè absorbeixen aigua. O sigui, no perquè creixin de cèl·lules i es vagin augmentant i es facin grossos, com ho fem nosaltres, sinó simplement perquè s'inflen d'aigua. Però el procediment per al qual aconsegueixen que l'aigua vagi cap a dins del bolet petit és sensacional i l'he pogut explicar i ben raonada, i estic molt content. Aquesta explicació que ara ens està donant l'Enric ens l'explica, i a més hi ha el codi QR que pots descarregar tot l'estudi i pots estar segur del que dius, no? Aleshores, si el miceli té poca aigua, el bolet no pot sortir en una nit, sinó que surt a poc perquè li va traslladant l'aigua a poc. Si el miceli està ben hidratat, surt en una nit. I els bolets creixen o ja surten amb la mida que tenen? Oh, i tant, creixen. Home, clar, es veu moltes vegades que reculls un rovelló i en el peu del rovelló hi ha dos boletets, hi ha dos boletets dos petits. Dos boletets petitons. Quan jo en recullo pocs, perquè la veritat és que s'escapen quan jo vaig a buscar-me. Aquells no han pogut créixer. No han tingut suficient aigua per créixer. I aleshores el miceli selecciona, en treu un, però els altres queden a sota. He trobat una pregunta superinteressant, mira si he tingut temps mentre es follejava, que això de llegir en diagonal va bé. Què diu? Els cucs dels bolets. Dels bolets. Sí. Això és... Aquest any, de moment, no és un any de cucs en els rovellons. I en els ceps, tampoc. N'hi ha molt pocs. I això és perquè ha vingut la temporada realment sobtada. No ha sigut un any d'aquells que comencen a sortir bolets i es va animant, sinó que és sobtada i, a més, el bosc està sec. Per què? El cicle de vida de les mosquetes que posen els ous en els bolets i que, per tant, fan els cucs, és d'entre 20 i 28 dies. Això vol dir que si ara surten els bolets, començarà que alguns tindran insectes, però has d'esperar que passin 20 dies fins que aquests no surtin les cries de nou. I aleshores, totes aquestes que sortiran, en cap de 20 dies ja seran tots corcats, no? Perquè hi haurà moltes mosquetes a l'aire, no?
si hem tingut aquesta sort, doncs ara no n'hi han. Doncs fins aproximadament el 20 o així d'aquest mes d'octubre hi haurà molt pocs mosquetes en l'aire i els bolets aquest any seran poc corcats. Uh-huh. Està molt bé, perquè vas, trobes rovelló i trobes un. De 15 o 20, trobes un de corcat. Hi ha temporades que dius, he trobat 15 i els 15 portaven tall incorporat, sí. Que no és aconsellable menjar-se, vaja. Bueno, és proteïna, eh? A veure, jo el que també ho explico, això perquè és motiu de discussió de sobretaula, a mi el fet de que n'hi hagin més o menys em desagrada, però el problema és que tots aquests insectes han viscut durant 7 o 8 dies a dins del bolet, quan era menut fins que ha crescut gran, i han cagat. Sí, sí. A dins del bolet. Al final t'acabes menjant el que triu ell, eh? O sigui, que el que molesta són els excrements dels mosquits. Els excrements, la finta, eh? Dels mosquits, que són petits, però en tenen. Però en tenen. Sí, sí, és el mal vici que tenim tots, vaja. De fet, si poses aigua amb una mica de sal o una mica de bicarbonat i submergeixes els bolets corcats, veus que tots els cucs surten i treuen tot, perquè el cuc va creixent endavant, però va tapant al darrere, ho va tapant amb els seus propis excrements. Aleshores, quan es veu, si ho fiques a dins aigua i es veu que s'ofega, doncs aleshores ho ha de treure tot a fora. I veus cucs i excrements, i aleshores te'n dones compte de la quantitat. De la quantitat de coses que pots arribar a menjar si decideixes menjar-te'l amb tall incorporat. Exacte. No? T'ho has passat bé escrivint, sí, aquest llibre, eh? Sí. Perquè sí. Jo ara he dit quatre preguntes així a l'atzar que surt en el llibre, perquè també parla de la cervesa, sí, com a font que és, també, no? Sí, sí, i el llevat mare, sí. Que està tan de moda, quan tota la vida s'ha fet servir, Enric. Sempre, sempre, sempre. Sí, m'ho he passat bé. Ha sigut gairebé 8 mesos, aquest ha sigut més ràpid que altres, però vulguis o no, són 8 mesos que passes assentat davant de l'ordinador de matí i tarda. Si no vas al tanto, passes tot el dia. I això són, de seguida són quilos que et poses a sobre, sort que ara ja començo a caminar de nou. Sí. Uh-huh. Sent una curiositat dels bolets o dels fongs, sí, en podríem escriure 100 més? Sí, segur. Segur, no ho faré, però es podrien, perquè m'han hagut de deixar anar al tinter. De fet, sí, has fet la millor recopilació de les curiositats, no? De fet, em vaig fer 148, vaig escriure 148. I les vaig anar allò polint, aquesta no, aquesta no, aquesta no tinc poca cosa a dir, aquesta és massa curta, aquesta és excessivament llarga, i perquè més o menys han d'ocupar, tens un número finit de pàgines, no et pots passar, no? I aleshores en tinc per fer més, però no, no, de moment t'asseguro que no, que ja està bé. Uh-huh. Ara vull fer alguna cosa dedicat a criatures. A criatures humanes? Sí, sí, sí. Bueno, quan dic criatures, a veure... Criatures? Bèsties així. Els nens, els infants? Sí, diguem-ne que ja començo a pensar en això dels nets i vaig pensant en nanos que tinguin fins als 12, 14 anys, perquè estan perdent la informació. No? Els hi donem poca informació, ni els avis en els nets, ni els pares en els fills. Però això estaria superbé. I estaria bé poder-los dir, explicar-los les coses d'una manera entenedora. El que passa és que haig de buscar algú que sigui d'aquest tipus educacional, que jo no tinc, i aleshores potser fer-lo a mitja seria perfecte. Doncs mira, ahir justament escoltava una notícia que lliga molt amb això que dius, Enric, perquè deien que hi ha molts nits que no saben a què es dedicaven els seus avis professionalment, perquè són l'avi que el va buscar a escola, l'avi que el porta a passejar, l'avi que el porta de vacances, però que aquell avi tota la vida ha set avi per als nets. L'interrelació no existeix. I aquesta relació no existeix. I al final, uh-huh, tot el que ha après l'avi o l'àvia s'està perdent. Sí. En conseqüència, t'aplaudeixo aquesta iniciativa. Saben en quina pregunta han acabat el llibre? És que he pensat, és idònia, perquè aquesta pregunta li han fet 1.000 vegades amb l'Enric Gràcia.
I cada vegada que ve la temporada de bolets, segur que li tornen a demanar, perquè nosaltres ens la tornem a demanar i cada comarca ho diu d'una manera diferent i cada persona creu que té la raó. Es caça o no es busca? Perquè és la pregunta, si no, eh? Sí, està fet una mica en aquest sentit, sí. A veure, els bolets a la zona de l'Empordà, sobretot, es deia... i també estava més estès, però jo el que ho vaig recollir, sobretot, era Empordà-Garrotxa. Es deien anar a caçar, amb A davant, a caçar. Anar a caçar és complicat de fer servir i per això es va acabar dient anar a caçar. A mi el de caçar i el de caçadors de bolets, tot i que hi vaig participar molt, no m'agrada anar a caçar bolets. Prefereixo anar a plegar, anar a buscar, anar a plegar... Anar a intentar. Sí. Aquesta també la podries adoptar, eh? Perquè sí. Jo sé que tu en trobes, però jo sempre ho intento. Sí. O sigui, per solidaritat, quasi bé l'hauries d'adaptar. D'acollir. Uns cullen i els altres busquen. També és veritat, sí. També és veritat. Enric, enhorabona. Si volen un llibre d'aquells que et pot acompanyar a les nits, allò de dir, vaig a llegir un parell de consells. Uh-huh. Vaig a mirar com es cuinen els bolets. Vaig a mirar si la trompeta de l'amor només es consumeix o no es consumeix, aquí ho trobaran. Perquè... sí, no? Una cosa. Digues. Si feu rossinyols saltejats... Això ho faig jo. Al final, rasqueu-li una mica de pell de llima a sobre. Una pell d'una llima, no de llimona, eh? De llima. No, de llima, d'allò més petit o més verdet. I va bé tots els cítrics, eh? Taronja, llimona, llima. És que jo sempre em dedico només a ficar-hi l'all i el julivert i el... Rossinyols purs, saltejats, que no bulli massa, sinó que sigui foc... Foc viu. Foc viu i pocs bolets per paella, en tot cas, dues vegades. I quan has acabat, ratlla una mica de pell de llima a sobre. Uah! Oh, jo crec que tots ho provarem. Ara ens falten els rossinyols, eh? Però ho provarem, perquè de veritat que hem d'aprendre també a cuinar els bolets. Sí, sí. Com a netejar-los, que també trobarem com netejar-los aquí. Enric, l'enhorabona. Hem de fer un vosaltres. Programa només de gastronomia de bolets. Mira, demà vaig amb un... a Catalunya Ràdio, amb un restaurador d'aquests, aquell, el d'aquí, la plana de Vic. Amb el Dando. Amb el Dando, sí. Doncs, dóna-li records. Sí, bueno, ell està a Canàries, jo aquí. Sí. és el que tenen les noves tecnologies. Parlarem de rovellons i com fer-los. Exacte, doncs hauríem de fer això. Gràcies, de veritat, per estar amb nosaltres. 101 curiositats dels bolets, tot el que has de conèixer abans i després d'anar a buscar bolets i moltes altres curiositats, eh? Com dèiem, des de la massa mare a la floritura de les taronges i que ha dit l'Enric, fins i tot la cervesa i altres fongs que ens acompanyen a la vida, que ens acompanyen també culinàriament i que hem d'aprendre moltes coses sobre aquesta qüestió i ho podem fer de forma didàctica, divertida, i a més amb aquestes receptes que ens acaba de dir, que jo estic pensant, tens llima tu a casa teva? Doncs de tot això en parlem demà un altre dia, parlarem de cinema, parlarem de gent, parlarem de moltes més coses i en parlarem amb l'Enric un altre dia. Gràcies, bona nit a tothom.